Bon vespre. Continuem amb les entrevistes als principals candidats al Parlament de les Illes Balears. Avui parlam amb Nel Martí, que és candidat al Parlament per Més per Menorca. Bon vespre. Bon vespre. Vostès parlen de la necessitat d'un procés redemocratitzador. En què ha de consistir aquest procés? Sí, jo crec que estem obligats a iniciar aquest procés o a continuar amb aquest procés. I dues coses principalment. Per una banda, en la gestió de recursos públics, austers i transparents, el ciutadà té dret a conèixer fins al darrer cèntim en què es gasta, i també, però, en democràcia participativa. Nosaltres apostam en aquest sentit en què hi hagi una llei de consultes populars, que ja han proposat aquests anys, però que creiem que hi ha de ser, hi ha d'existir, l'Estatut ho recull, per tal que els ciutadans puguin participar en consultes que ajuntaments, Consell o Govern mateix pugui fer en temes d'interès per a la ciutadania. Vostès també diuen que els partits han d'anticipar-se un poc en aquest procés redemocratitzador. Més per Menorca, com ha iniciat aquest procés? Efectivament, el debat que hi ha hagut sobre publicació de rentes o de patrimoni o d'IRPF, el nostre grup fa molt de temps que els té penjades a la seva pàgina web, molt abans de que, per exemple, el Parlament els publiqués. També els informes de gestió o els informes econòmics, tant electorals com el que és la gestió diària del partit, també està publicada. Però en aquest sentit nosaltres intentem efectivament anticipar allò que anunciam per a les institucions públiques i a recollir-ho i fer-ho, tot i que també hem de reconèixer que és una tasca que no s'acaba d'un dia per l'altre i que hem de treballar i que hem d'anar millorant dia a dia. En el seu programa parlen de la necessitat d'un canvi en el model econòmic. Quin sector ha d'encapçalar quin sector econòmic ha d'encapçalar aquest canvi de model? Nosaltres plantegem un canvi de model que incorpori, sobretot, la indústria com un dels sectors importants. Nosaltres creiem que ha estat el gran oblidat durant aquests anys. No coneixem ni un pla ni una llei d'indústria i Menorca especialment necessita un nou procés d'industrialització. Per tant, més indústria, però també millor turisme. Creiem que el model turístic actual es demostra que no és el millor, no és el que desitjam, no és el que volem. Cada any s'incrementen les xifres de visitants, però en canvi no es correspon a això amb unes millores salarials o amb més contractes. Per tant, en aquest sentit també hem d'apostar per un turisme de qualitat. I, en tercer lloc, diria una economia basada sobretot en el coneixement i en la tecnologia i en la innovació. És allò que des de les illes i especialment des de Menorca podem apostar, hem d'apostar per tal de modificar aquest nou model econòmic. També en el seu programa consideren la creació de llocs de feina com una prioritat. De quines polítiques ha de venir aquesta creació? De quines polítiques han de venir aquests nous llocs de feina que es necessiten? Va lligada a aquest canvi de model econòmic. Jo sempre m'agrada dir en qualsevol cas que a la gent no li poden dir canviarem el model econòmic per crear llocs de feina. Abans hem de dir dues coses, almenys, molt clares. Una, que en aquesta situació no hi pot haver més desnonaments. El desnonament ha de ser una realitat zero. I que les famílies que no tenen ingressos, a Menorca més de 1.400 famílies no tenen ingressos, tenen uns recursos, rebran uns recursos mínims per cobrir les necessitats bàsiques. Quan això es té és quan li podem dir a la ciutadania anem a fer passes, a caminar cap a un canvi de model econòmic per crear llocs de feina de qualitat, a nivell retributiu, a nivell també de condicions laborals. I en aquest sentit, nosaltres apostem sobretot per això. També creiem que s'han de produir reformes també importants. La reducció de la jornada laboral, recuperar 35 hores, és una mesura que a altres països europeus s'ha aplicat i es demostra com una mesura efectiva per redistribuir la riquesa i redistribuir el treball. Estem a les portes d'una convocatòria electoral, d'unes eleccions, evidentment, per això som aquí i està tot obert. Si es produís la necessitat o la possibilitat que hi hagi pactes, vostès han posat una espècie com de línies vermelles per arribar a aquests pactes. Una d'aquestes línies és el compromís amb un nou pacte o amb un nou finançament a les Balears. Com pensen aconseguir que Madrid, en aquest cas, ens faci cas? És evident que per mantenir els serveis públics d'educació, de sanitat, de dependència, necessitam un nou finançament. En aquest moment, el dèficit fiscal ofega les illes i, per tant, hem de ser realistes i hem de posar, jo crec que explicar als ciutadans que difícilment serà possible millorar en serveis públics si no resolem també el tema del finançament. I el finançament és un compromís que, primer, ha de tenir el suport i l'unanimitat
forta, valenta del Parlament i del govern de les Illes per tal de negociar i influir a Madrid per tal de que sigui una realitat. Massa vegades ja hem sentit a dir que sí, que efectivament a les Illes Balears som unes de les més perjudicades amb el finançament, Montoro mateix, el ministre, així ho va expressar, però immediatament se'ns deia que, bé, no serà possible, però, modificar el model de finançament. Tenim reconegut que el finançament és precari, per tant, ara ens toca modificar aquest finançament simplement per ser ciutadans com la resta del conjunt de l'Estat. Com hauria de ser aquest sistema nou de finançament? En aquest moment som els darrers, estem a la cua amb despesa per habitant en els serveis públics més importants, com educació, com sanitat. Doncs ha de permetre que tinguem una sanitat on no hi hagi exclosos. Hem de recuperar ciutadans les targetes sanitàries que molts d'ells han perdut, hem de tenir uns serveis d'urgències no col·lapsats, com els que ara tenim, hem de poder tenir, en el cas de Menorca, un servei d'ambulància aèria les 24 hores dels dies que ara no tenim, hem de poder tenir una residència per a malalts o per a familiars i malalts que es desplacen a zones passes. Tot això que no és cap privilegi, que és bàsicament allò que necessitam i que crec que dignifica i iguala els ciutadans de les illes amb la resta de l'Estat, és allò que proposam, que necessitam i que per això reivindicarem i posarem efectivament com a línia vermella que finançament perquè sigui possible. Parlant de desigualtat de ciutadans de les Balears envers de la resta de l'Estat, una de les altres línies vermelles que també posen vostès és aquest compromís amb aconseguir una tarifa plana de 30 euros en els vols entre illes. Això és una demanda que s'ha anat produint al llarg dels anys, però que mai ha estat possible. Quines condicions o per què troben vostès que ara seria possible i altres legislatures passades, no només l'anterior sinó d'altres, no ha estat possible? Sí, efectivament. La tarifa plana universal, jo vull dir que és una proposta de consens de la societat civil menorquina, és una proposta que permetria resoldre tots aquests dèficits de connectivitat que afecta a malalts, a estudiants, a empresaris, a turistes, i ha de ser possible, i ara ho ha de ser, per aquesta capacitat d'influir a Madrid i de fer entendre des del Parlament, des del govern, que és una de les nostres prioritats. Si és possible destinar més de 70.000 milions d'euros en AVE, en connectar ciutats de la península que ja estan connectades a través d'altres transports, ha de ser possible que les illes tinguem una connectivitat mínima, bàsica, que és allò que ens permetrà també sortir d'aquesta crisi i reactivar la nostra economia. Parlem, si li sembla, d'educació. Menorca ha estat un poc l'illa originària d'aquest pacte per l'educació que han impulsat algunes associacions docents, entitats docents i també de pares, i que després ha assumit un poc altres associacions de les Balears i que vostès també s'han adherit. Quin és, per més per Menorca, o quin hauria de ser el model educatiu de les Balears? És evident que l'educació, i ho hem patit molt aquests 4 anys, necessita d'una gran virtut, que és estabilitat. Estabilitat per tal que els professionals, els docents, puguin fer la seva feina amb tranquil·litat i amb èxit. I aquesta tranquil·litat, aquesta estabilitat, la donen els grans acords. Per això apostam sense cap dubte com a prioritat aquest pacte. Un pacte on, lògicament, tingui en compte recuperar tota una situació que han perdut. Ho dic en nombre de treballadors, de docents, més de 1.000. Ho dic en serveis d'atenció a la diversitat que també s'han de recuperar. Volem un model que partesqui de la situació que teníem fa 4 anys per avançar, per millorar i per ser un model d'èxit. I d'èxit vol dir que tots els alumnes puguin sortir amb un nivell de coneixement i d'aprenentatge que és el que marca ja la llei en aquest moment. Què representa, però, o què significa per més per Menorca el concepte de sobirania? Significa que des de Menorca puguem decidir o almenys influir en tot allò que són aspectes, que són temes importants per a Menorca. Menorca vol decidir sobre allò que li afecta de forma rellevant, de forma important, i no ser espectadora de decisions que es produeixen a fora sense poder opinar, sense poder influir. Així entenem nosaltres sobirania, capacitat de participar i com un concepte quasi de democràcia en el sentit més profund de la paraula. Hi ha alguns temes concrets que troba que s'haurien de gestionar des de Menorca i que ara no es fan? Han demanat sempre i ens pensaven que seria una realitat ara, com la promoció turística o el turisme en general, i no ho és. Aquesta hauria de ser una competència que fa molt de temps s'hauria d'haver gestionat ja des de Menorca i
malauradament no és així. Menorca ha renunciat, en principi, per una renunciat, mala dotació econòmica, no? Efectivament. Per tant, en aquest cas, calia que ho fessin possible, el govern ho fes possible, els consells ho fessin possible, perquè creiem que tots els 3 consells haurien de poder gestionar la seva promoció turística. Això no ha estat possible. Jo crec que aquí té molta responsabilitat el govern de les Illes Balears, que hauria d'haver fet un esforç perquè fos una realitat. Molt bé, Nel Martí, candidat de Més per Menorca al Parlament, moltes gràcies per acompanyar-nos avui vespre. Moltes gràcies i a molta vosaltres. sort. Gràcies.